Tosca és una òpera del compositor italià Giacomo Puccini, el mateix autor d'obres tan conegudes com La Bohème o Madame Butterfly. L'acció se situa l'any 1800, a la Itàlia napoleònica, i comptem amb diversos personatges amb complicats noms italians. D'una banda, tenim a Cavaradossi, un pintor que està perdudament enamorat de Tosca, una cantant molt passional. Al principi de l'obra, coneixem també a Angelotti, un revolucionari que, sense voler, liarà una mica les vides dels nostres protagonistes. A l'altra banda, els dolents de la pel·lícula, bé, de l'òpera, estan encapçalats per Scarpia, el cap de la policia que desitja perdudament a Tosca. Aquest sempre va acompanyat de Spoletta i Chiarrone, els seus sequassos. L'Angelotti, excònsol de la República de Roma, ha fugit de la presó i està amagat en una església. A qui no li ha passat alguna vegada? Per casualitat, el troba Mario Cavaradossi i decideix ajudar-lo a escapar. Però just en aquell moment arriba Tosca, que, com ja sabeu, és una dona molt passional, i creu que les veus que ha sentit mentre venia eren d'una possible amant del seu estimat. L'Angelotti s'ha tornat a amagar. Tosca crida i s'enfada, i Cavaradossi intenta demostrar-li que només sent amor per ella. Quan Tosca marxa, Cavaradossi ajuda a sortir de l'església a Angelotti, i just llavors sonen els canons que indiquen que el revolucionari ha fugit de la presó i que cal capturar-lo. Llavors arriba a l'església Scarpia, el cap de la policia, buscant pistes, i ordena als seus sequassos que vagin a casa de Cavaradossi a buscar-lo. Amb aquestes, arriba Tosca, i Scarpia, que la desitja fervorosament, l'enganya i li diu que el seu estimat se n'ha anat amb l'amant. Unes hores més tard, el policia Spoletta arriba amb la notícia de que no han trobat a Angelotti, però sí a Cavaradossi, que els podrà dur fins l'amagatall del fugitiu. Cavaradossi es nega a confessar-ho i Scarpia ordena torturar-lo. Quan Tosca sent els crits del seu estimat, revela l'amagatall d'Angelotti. Scarpia li suggereix que ella podria salvar el pobre pintor de morir al patíbul si cedís al seu desig de posseir-la aquella mateixa nit. Tosca, disposada a sacrificar-se i cedir als desitjos d'Scarpia, li demana un salconduit, és a dir, un permís per poder fugir l'endemà amb Cavaradossi. Scarpia ordena aleshores als seus sequassos que no matin el pintor, sinó que la mort de Cavaradossi davant de l'escamot d'execució sigui simulada i amb l'ús de bales de fogueig. Tosca sent aquestes paraules alleugerida, però no veu el missatge ocult d'Scarpia que, en el fons, està dient que el matin de debò. Scarpia es llança sobre la cantant, però ella, armada amb un ganivet, l'apunyala fins a matar-lo i fuig amb el salconduït. Se'n va cap a la presó a trobar-se amb el seu estimat per explicar-li el pla. Els soldats simularan que el maten, però tot serà una mentida. Els soldats disparen i Cavaradossi cau, abatut, a terra. Com creieu que acabarà l'òpera? A. Scarpia reviu i captura a Tosca. B. Cavaradossi mor i Tosca es llança al buit. C. Cavaradossi viu i els nostres protagonistes fugen junts i triomfa l'amor. En uns instants, Tosca, al Gran Teatre del Liceu.